Hola, soc la Pat i aquesta és l'Ecobotiga Integral. Aquí trobareu alimentació natural i ecològica i una miqueta de cosmètica i fitoteràpia. Estic especialitzada en nutrició energètica i natural i a través de la botiga vull transmetre els coneixements a la gent d'una manera d'alimentar-se senzilla i sostenible. Com a experiència personal puc assegurar que és un regal que ens fem a nosaltres mateixos i a la gent que ens envolta. I el que no trobis aquí, doncs jo intentaré trobar-ho. Estic al carrer d'Amunt, de les Galeries, al local número 5, de Sant Andreu de Llavaneres. Obro de dilluns a dissabte de 9 a 1 i de 5 a 8 i els dilluns tanco al matí. I si em voleu trucar, doncs el telèfon és el 627 232 006 i el mail és integralment@gmail.com.